Quan arribes a una cooperativa, en certa manera ja no hi ha un punt de retorn. Jo ho he vist com una opció de vida, diguéssim. Ara la veritat és que em trobo una miqueta més a gust amb mi mateix. Formar part d'una empresa on tu et pots sentir viu professionalment. On el prioritari són les relacions humanes. Més vital que no pas en un lloc on estàs assalariat simplement per una altra persona o empresa. Jo he estat molts anys en el mercat laboral convencional. No et deixen expressar ni tenir ninguna idea. Llavors, trobo que formar part d'una cooperativa és com agafar-se de la mà un projecte i creure-te'l fins al final. Té una visió molt més ampla de lo que és només la feina per tenir un sou al final de mes. El producte del meu treball va íntegrament per a les persones que treballem. Té molt de vocacional. Poder ser al mateix temps treballadors i al mateix temps empresaris, entre cometes. Si aquesta feina que tu fas la fas pensant que aquell projecte és el teu projecte i el sents com a propi, t'impliques tu com a persona i poses molta més emoció i això fa que les coses surtin millor. La feina que fas té un sentit. Poques activitats d'aquesta vida et permeten viure d'això que fas i militar en allò que fas. Ser conscient que estàs canviant alguna cosa.